L'Hospital Municipal de Badalona forma part de la història de la ciutat. Un hospital proper, a peu de carrer, integrat a la vida quotidiana de la gent. Avui, mira el futur. Camí del seu centenari al 2032, Badalona Serveis Assistencials impulsa un projecte de modernització i ampliació de l'hospital amb una inversió final de gairebé 20 milions d'euros, estructurada en dues fases. La primera, prevista entre 2026 i 2028 i dotada amb 12,5 milions d'euros, permetrà adaptar el centre a nous reptes assistencials, reforçar la qualitat de l'atenció i millorar el dia a dia de més de 1.400 professionals. Les obres començaran l'últim trimestre del 2026 i es faran en 4 etapes per garantir l'activitat assistencial. El projecte inclou una ampliació de 855 metres quadrats i la reforma de gairebé 3.000 metres quadrats. Renovació integral de 4 quiròfans amb possibilitat d'un 5è. Les sales d'endoscòpia passaran de 1 a 3. També s'incorporaran 2 noves consultes externes i l'hospital passarà de 59 a 63 habitacions, amb 7 llits més d'hospitalització. El projecte també preveu la centralització i unificació de l'hospital de dia i el bloc quirúrgic. Es crearan nous vestuaris per als professionals, es reubicarà la cafeteria quedant oberta a l'exterior, es renovarà la sala d'actes i es milloraran les instal·lacions i la climatització. La segona fase se centrarà en la humanització de les habitacions. Perquè cuidar l'hospital és cuidar les persones, i cuidar les persones és cuidar Badalona. El nou Hospital Municipal de Badalona, un compromís amb el futur.